Cunit, província de Tarragona, comarca Baix Penedès, població 12.041 habitants. Destacat, Cunit és un dels refugis més tranquils dins del brogit estiuenc que viuen moltes poblacions de costa. La seva platja de sorra fina i aigües netes, guardonada amb bandera blava, convida a gaudir-ne sense presses per part de tota la família. També és interessant el vessant interior del terme, amb els seus boscos i les seves muntanyes, que ofereixen excel·lents balconades sobre el mar en excursions i rutes. Imprescindible. Recórrer el passeig marítim i banyar-se a les tranquil·les aigües de la platja de Cunit. Descobrir el patrimoni local amb la visita de l'església parroquial de Sant Cristòfol, d'estil romànic. Festa Major, la festa de Sant Cristòfol a Occident es celebra el 25 de juliol i a Orient el 9 de maig.